Hora de repassar la informació esportiva, Manel. Va teu. I de parlarem de bàsquet, ja ho hem vist en el sumari, perquè el bàsquet Mallorca torna a passar per greus problemes econòmics, fins al punt que avui de matí no tenia garantida la seva continuïtat. La directiva del club Inqué ha llançat un SOS per mirar d'arreglar una situació que semblava ja solucionada. La història és aquesta. L'Ajuntament d'Inqué va concedir una subvenció de 312.000 euros per els pròxims 4 anys. Amb aquests dobbers assegurats, el bàsquet Mallorca va sol·licitar un préstec a Sa Nostra. Però la resposta havia estat negativa i el club mallorquí s'ha trobat en l'aigua al coll, ben igual que fa un any. Ni jugadors ni tècnics s'han cobrat els primers mesos de feina i el club no pot pagar ni el proper desplaçament, dia 17 de novembre, a Guipúscoa. El club va demanar ahir auxili i la situació sembla que s'ha desbloquejat avui de matí gràcies a la intermediació del bàsquet d'Inqué Rafael Torres en Sa Nostra i el bàsquet Mallorca. Que paciència en tenim, no? L'hem demostrat durant 2 mesos i bé, jo crec que això a poc ho anirem veient de segon passin els dies. Pareix que el club està cercant i trobant una solució immediata. La informació que m'arriba de l'oficina és que tinguem paciència, però que això arribarà. I d'ahir era bastant complicat l'assumpte, però han lograt mantenir una reunió avui de matí a 3 bandes. I bueno, pareix que això se desbloqueja. Amb la reunió d'avui podem dir públicament que la viabilitat, com a mínim per aquesta temporada de bàsquet Mallorca, està garantitzada.